Hola, com esteu? Avui us proposo dues activitats. És a dir, us ensenyaré a preparar el material per poder fer dues propostes de treball. I a partir d'aquí, vosaltres podeu reinventar-vos i fer el que vosaltres sembli. La primera, per començar necessitem... Us ensenyo el material. Necessitarem cartolines. És igual del color que sigui. No hi ha problema. Necessitarem un llapis, una goma, si ens equivoquem. Necessitarem unes tisores, cinta adhesiva, pot ser gran, petita, la que ens vagi millor. Necessitarem parells de pinxos, si en tenim. Si no, podem fer servir alguna altra cosa. Després us ho explico. Necessitarem paper vegetal. Aquest és el paper de forn que segur que esteu fent servir aquests dies per fer galetes, per fer les pizzas... Doncs aquest ja ens funciona. I una capsa. Una capsa qualsevol que tingueu per casa. Pot ser una capsa de sabates, una capsa com aquesta, la que vosaltres trieu. Comencem. Per cert, se m'havia oblidat. Necessitarem una de les coses més importants, que és una llanterna per fer llum. Si no tenim llanterna, sempre podem fer servir la llanterna del telèfon, d'acord? Per què necessitem una llanterna? Perquè el que construirem avui serà la capsa d'un escenari d'ombres xineses. Ara sí, som-hi. Comencem. Agafem cartolina, llapis i la goma la tenim aquí per si de cas. Ara, amb una cartolina, que és el color que us deia, començarem a dibuixar els personatges o les figures que volem que hi hagi la nostra història. Per exemple, núvol. Si no tenim palitos de pinxito, podem fer servir colors, rotuladors o alguna cosa que ens serveixi per poder moure. També necessitem la cinta adhesiva. I el que hem de fer és enganxar el palito de pinxito amb la nostra figura, per així poder-la moure. Cinta adhesiva, que posarem a un costat,
costat. Ja tenim aquesta part de l'escenari. Aquí hi posarem el paper vegetal. Ho hem de provar i el primer que hem de fer és apagar els llums. Posem la llanterna i a partir d'aquí podem fer moure els nostres personatges. Sou vosaltres que heu de fer volar la imaginació. Podreu fer els personatges que vulgueu, pensar en un conte, a veure què se us acudeix. Podeu provar amb les vostres mans, podeu provar de formes molt diferents. Podeu decorar la capsa, podeu fer servir diferents llanternes, diferents llums de colors. Tot és provar-ho. Però ara ve la segona part d'aquesta proposta. Segur que us agradarà.